Hola xiquets, benvinguts a un nou vídeo. O bé, potser antic, depenent de quan el mireu. És igual. Bé, com serà tradició, com veureu d'aquí uns dies, dedicaré els meus vídeos a contestar preguntes que m'envieu. Preguntes d'un caire, diguem-ne, científic. Comencem. Sí. Es fan experiments a les Balears, però no sé per què us estranya. A Barcelona també se'n fan, i a Tarragona, i a casa meva. Però, ara, que no estan ben vistos moralment? Home, els de Barcelona tampoc estan ben vistos moralment. En general, el nou ordre no acostuma a fer experiments molt agradables. Següent pregunta. Cox, cax, cox, cax, cox, cax, cox, cax. Sí. Si els cascs dels agents del cos poden llegir els pensaments de les persones a les quals estan mirant. Aquesta pregunta me l'envia en Kalel. No ho sé. Quan me'n vaig anar de les instal·lacions del Nou Ordre, sí que recordo que hi havia una unitat que estava investigant una cosa similar, no? Una màquina per poder llegir els pensaments de les persones. Si han concluït l'experiment, no ho sé. Si l'han incluït els cacs dels agents dels cacs, tampoc ho sé. Tot és qüestió de provar-ho, no? Següent pregunta. Pregunteu-li a ella. No m'ho pregunteu a mi, que us fa por, eh? Us fa por parlar amb les ui? Pillins, eh? Des que la conec, només faig que pagar pizzas. No, no és broma. Per quins set sous vols teletransportar un objecte d'un lloc a un altre, no, Blanca? Quins experiments portes a terme sense el meu permís, eh? Eh, és relativament complicat, no? Perquè encara no s'ha inventat cap màquina que ho permeti, no? Però, home, jo podria fer un apany així, un pupurri, amb una impressora, una pantalla, no sé, amb una rentadora, potser, també, no sé, pot funcionar. Es podria fer... Ara, perquè això per mantenir-lo, eh? Si tu vols mantenir un forat negre, home, jo crec que és més fàcil que no pas crear-lo. Crear-lo necessitaries maquinària d'alta tecnologia, lloc on tindre'l, perquè la maquinària ocuparia un espai gran i es necessitarien, bueno, un munt de coses. Ho podria intentar. M'has donat una idea. No, un forat negre podria destruir el món. I el nou ordre també. Però també ens destruiria a nosaltres. Però seria interessant i em considerarien un gran científic. Seria el primer científic en aconseguir contenir un forat negre i utilitzar-lo per teletransportar coses. Vaja, sembla que se'ns han acabat les preguntes. Però això es pot solucionar. Si em voleu enviar preguntes, només heu d'entrar al meu perfil a la xarxa de la rebel·lió i enviar-me un missatge privat amb la pregunta. Bé, ja va sent hora que ens despedim. Adeu. No feu experiments perillosos. No barreu sodi amb aigua. Adeu.